Ja som aquí. Ha arribat el moment. Tot el que ha passat durant la temporada desemboca en aquests 2 mesos que tenim per davant. Jugadors, entrenadors, executius... Tothom que ha passat per una franquícia ha desenvolupat un paper clau per la situació actual dels equips. Família, els play-off han arribat. I aquí, al Big 3, activem el mode play-off. Més contingut, més opinions, més emoció i més riures que mai. Per això, us dono la benvinguda al Big 3. Us dono la benvinguda al vostre podcast d'NBA en català. Bon dia, bona tarda, bona nit, estimats oients, estimades oients. Us dono la benvinguda al capítol número 68 del Big 3. Aquesta vegada en format pandèmia, en format trucada de Zoom, trucada de Meet, aquelles classes on ens ho passam tan bé, no? A l'any 2020. I com sempre, m'acompanyen els meus estimats amics Martí Mirabete. Bon dia, bona tarda i bona nit a tots i totes. I Sergi Armengol. Hola a tots i a totes. Format diferent avui per gravar. Sí, recordant com bé deies a la pandèmia, que vam estar a caseta un bon temps. Per cert, això, si tu connectaves molt a les classes o què? Jo anava tota, era obligatori, de fet. Ah, exacte, molt bé, ben fet. Era pregunta trampa, Solà. Pregunta trampa. Sí. M'havies de pillar per qui? Per què? Per tenir un començament trencador d'episodi. Ah, i tu, Sergi, a la pandèmia què? Com va anar això? Vosaltres i jo, per què ens coneixem? Pel Mundial de Messi? No, per què ens coneixem? No. Ah. Penseu una mica. Perquè vas prendre 5 assignatures i vas venir amb nosaltres? No tantes. Però Perquè tenim una passió compartida per l'NBA, també. Però no ens coneixem per això, Martí. Ens coneixem perquè vaig acabar derivant a la vostra classe per una raó. La raó neix... La llavor de la nostra relació és amb la pandèmia i amb les videotrucades. Ho deixo aquí. Sí? Sí. Per què? Cadascú que tregui les seves pròpies conclusions. No anaves a classe. No anaves a classe. A classe no podia anar-hi jo, ni ningú. Clar, sí, a tu et va pillar primer de carrera a la pandèmia, pura pandèmia. Tu saps el que és fer sociologia de la comunicació en videotrucada? No ho saps. Molt dur. Bueno. A mi el primer de batxillerat me'l van regalar, amb la pandèmia. A mi el segon. Sí. A mi el segon. Sí. No, estic bastant d'acord, a mi també. No. Vaig fer un examen, recuperació de mates, que era, et posaven la nota que treies a la recuperació. O sigui, no era màxim un 5 i tal. I eren mates socials i, una amiga meva del científic em va fer l'examen i vaig treure un 10. Feies trampes a la pandèmia? Sí, i tant. Tu t'aprofitaves d'això? Tothom. Sí, de la desconeixença del professorat, no?, a l'hora de... Jo crec que ho sabien de sobres, però deien, escolta, com no puc controlar això, no? De fet, teníem un professor que era una mica antiquat tecnològicament i no s'entenava molt bé de les funcions que hi havia en el Zoom i el Meet. I ell es veia a si mateix tot el rato a la pantalla. Què passa? Nosaltres compartíem pantalla i ens posàvem a mirar una pel·lícula enmig de classe i teníem la pel·lícula allà entrucada. Vau tenir algun moment incòmode? Mira, lleig això, Roc? D'aquells... Bueno, tio, però... Sí, jo tinc un moment molt guapo, molt interessant. Que clar, és el que et porta a estar en videotrucada i tenir la casa darrere, no? Com està passant a mi ara mateix. Podria entrar mon pare, no està, però podria entrar. Un professor, a les 9 del matí, ell feia les videotrucades des del menjador. No és broma, això, Estava fent la videotrucada, explicant no sé què, com passa. No és broma. El seu fill amb samarreta i calçotets per darrere. Bé. I no és... És a dir, el professor, clar, no sabia fotre's, però és que el fill no se'n va donar. Una altra cosa que vull afegir és que... No sé si... us ho vull preguntar més que afegir. Vosaltres també utilitzàveu les extensions del Google Hangouts o del Google Meet per fer les videotrucades? Extensions vull dir la pantalla que es podia congelar, jugar, per exemple, al borrós, coses així. Sí. Lo de fotre un fons de Hawaii, així, a mig de la trucada. No, jo no, perquè sóc un boomer, però tinc de fet, companys de classe que sí que ho feien. Vosaltres us en recordeu d'en Didac Ribot? Sí. Va entrar a una classe nostra de Sí? Meet. Sí, li van passar l'enllaç i va entrar. Crec que ho has explicat, això.
Correcte. Sí. I estava... Em sembla que va fer una broma de que s'havia quedat sense paper de màquina en el lavabo i es va posar a cridar o no sé què. Bueno, riures, en el seu moment van ser riures. Sí. Sí. De fet, Conclusió, un dia... vam aprovar gràcies a la pandèmia. No, jo havia provat igualment, però... A veure, Ho dic públicament. aprovar no, però la meva mitjana va créixer exponencialment. No hi ha forma ni univers paral·lel on hagués aprovat economia de segon de batxillerat sense la pandèmia. Ho dic clar i català, ho dic. Ja està, Sí, no passa res. Economia. Economia, ja està. Mates, català, castellà, sí. Economia no l'hagués aprovat si no hagués sigut per la pandèmia. Bueno, em sembla que et podies graduar amb una suspesa. No sé com funciona a Ordis i ara a l'Empordà. A Barcelona no ho sé. Bueno, en el nostre institut, tinc un amic que es va graduar amb 2 suspeses, perquè la mitjana li donava aprovat i... Era Ordis, no, el teu institut? No, era Figueres. Figueres, El mateix. Va, batxillerat. Episodi especial, no? Joder. Sí, no serà l'últim, jo crec. Doncs jo crec que serà dels més especials, perquè aquí... O sigui, avui ens mullem, en teoria. No, i en teoria i en pràctica. En teoria no. Avui hi ha prediccions, no? Jo hi ha 3 episodis que m'encanten, com si portéssim 8 temporades, Hi ha 3 episodis que m'encanten, que és a les prediccions de temporada, a l'inici, les prediccions de playoffs i el primer de les finals. Estem en el segon, o sigui que... El primer de les finals, O sigui, la prèvia de les finals, el primer de les Ho vam finals. fer l'any passat. I tant, ens van tallar les ales. Amb l'Erni, és veritat. El Game Theory ens van tallar les ales. Sí, correcte. Bueno, que ja estava una mica... No? De divanait. En Martí ho sabrà, que va estar al peu del canó. Jo sempre estic al peu del canó en tot, en general. No ho sé, això, I, evidentment, les finals de l'any passat no són... Evidentment, són un gran exemple, en aquest cas. Una pregunta, Martí. És al menjador a casa teva i has posat 2 setmanetes, no? Sí. D'acord. Sí. Quina connexió tens amb Filadèlfia i Indiana? Indiana ho he explicat 50 vegades, no ho tornaré a explicar, i Iverson és un jugador que, personalment, dels meus preferits històricament. Dit això, Iverson, avui parlarem d'equips que poden guanyar ells i Iverson no en té cap. Llavors, bé, intentarem que Jimmy Butler aconsegueixi el seu primer anell aquest any. Veurem. Sí? L'únic que demano, abans de començar... No, ho sé. Objectivitat, és l'únic que demano. Jo, tant de bo pogués posar els Grizzlies campions, no us posaré campions, ja faig l'espoiler. Jo aniré amb objectivitat per davant. Ja ho sé, ja. Vaig a carregar un moment l'ordinador. Un segon. Mare de Déu. Com, però, tio, què vol dir això? És que és per plorar, Roc, en fi, això ho pensem avui, 14. Sí, ho penjarem avui 14, no? Ahir va haver-hi final de temporada regular. És de veritat, a mi em va fer molta vergonya, ho dic ara, molta vergonya la imatge de Michael Bridges ahir, o sigui... Ha passat així de vegades. Ja ho sé, tio, però, hòstia, una mica de serietat, no?, amb la competició, que no fotem. Però s'ha d'entendre, tio. Vull dir... No s'hi porta... No ho entenc. Si no et surt dels collons jugar, no juguis. I no te dirà res ningú. Però sempre és maco allargar un rècord que ningú més té. Hòstia, són 500 i pico partits jugant de manera... Pues juga. Ara, bueno, no sé, Roc, si vols tanquem la lliga, tio. No sé, a mi em sembla bé per seguir amb aquestes coses. El 2023, crec que era, el Jrue Holiday, quan estava a Milwaukee, per una extensió de contracte, havia de jugar no sé quants partits. Es va quedar un abans de l'últim partit. I havia de jugar l'últim partit, però havia descansat també per playoffs. Va entrar, va fer el mateix. Falta i fora. Això es fa. Actualment va poder firmar l'extensió. És una puta vergonya. És tot el contrari a una competició esportiva, però vaja. Bueno, tio, és tot el contrari a una competició esportiva. Tio, ens centrem en el joc. Això és una anècdota, jo crec. Ens centrem en el joc. Precisament és del que estic parlant. És del que estic parlant. No, si Roc, tu tractes com algo superimportant, jo crec que és una anècdota, simplement. Algo residual. Quelcom residual, et diria. Quelcom residual. Podem començar. Bueno, ahir Golden State va caure play-in, no? Gràcies, xaval. Aquella lluita salvatge de l'oest ha desembocat el play-in de Memphis. Bueno, sí, també. De Golden State. Va ser un partidàs, El va veure, no, els dos? Sí. Ara parlarem, suposo, més enllà Golden State, molt de compte a Clippers, Un equip molt complet, amb Kawhi, Gianni Bey, Kawhi, all great. I després, all time great. Gràcies. Norman Powell no va estar fi,
però James Harden va donar aquesta passa endavant com a líder total, ell és el sistema i ahir es veurà reflectit. Molt bé a la pròrroga, James Harden, eh? Molt bé la pròrroga. Líder. Quins Dit això, triples. comencem ja amb tema prediccions o què? Pot dir. Quins nervis, no? Som-hi? Se'm nota o no? Comparteixo Comparteix pantalla. pantalla, no? Sí, comparteix. Com veieu de compartir pantalla? Bé o no? Sí, maquíssim. Sí? Això és un parell per veure com queda després, però som-hi. Va. Bueno, ho veurem. Aviam, comencem amb els play-ins, no? Sí, som-hi. Fem est primer, potser, que ja és una mica més suau. Que, per cert, play-in comença demà. Sí, els partits Sí. són demà. El Demà 15, de matinada. Com efectivament. menys segons li dediquem al play-in de l'est, millor pel podcast. Doncs passem directament amb qui passarà de cada play-in. Jo crec que els Magic guanyaran els Hawks. Estem d'acord? Sí. Sí? Martí? No. No, vale. Ja comencem. No, però dic sincerament, jo crec que a un partit els Hawks, amb un Trae Young espectacular i un equip prou sòlid, jo crec que li pot competir als Magic. I tant, però... Però mira el rècord. Mira el rècord, Sergi. 40-42 i 40-42. Està molt igualat. I jo crec que els Hawks poden donar sorpresa. No és cap baixanada. Però bueno, com estàs en inferioritat numèrica, Exacte. Sí, t'aixerem els Hawks. No problema, vale? però jo no ho crec. Problema? Mira, oh, que bé. No. T'aixerem els Hawks. No, però anem a fer-ho bé. Espera. Així. Un moment. Els Hawks han de jugar l'altre partit. Vale. Magic? Però en verd. En vermell. Més visual. I després del Heat Bulls, Me la pela, m'és igual. És indiferent. jo crec que guanyen els Chicago Bulls, però al final cauen eliminats contra els Hawks. Chicago, serà Chicago. Chicago. No me la pela. Doncs tenim primera ronda, Cleveland contra Atlanta Oh! Vale. Escolta, i Boston contra Orlando. escriu Atlanta. Escriu Atlanta. Vaig a mirar si puc posar un text amb lletres, perquè si no, ATL. pinta malament. Ah, sí, mira, nota adhesiva. Aquí. Mentre ho fa Roc, aprofito a comentar que, independentment de qui acabi sortint del play-in de l'est, tothom sap que tant Cleveland com Boston tenen grans oportunitats per fer un 4-0. Estem d'acord, no? Sí. De fet, jo crec que si tot va bé, És bastant paupèrrim, això, eh? Hòstia puta. Citaran a la final. Citaran allà. Vull dir, tenen un camí de roses, no? Però Almenys això, Boston. Ja arribarem, però sí. Almenys Boston. És que tinc moltes ganes de parlar de l'oest. Ja. Ah, sí? Sí. Bueno, el play-in de l'est fet. Una mica gran, Atlanta, però bueno. Treu. Ho traiem. Anem al play-in de l'oest o què? Va, som-hi. Anem al play-in de l'oest. Aquí hi ha teca. Vale, però fem Kings Aquí Dallas. Kings Dallas. Jo crec que Dallas. Mavericks de Dallas. Som-hi. Estem d'acord aquí, eh? Roc, tu també ho creus? Sí. Sí, no? I què, Sergi? Hola. Warriors Grizzlies, eh? Jo tinc Impensable. Jo tinc un titular amb Memphis a playoffs. Fot-li. Bueno, espera, pas a pas. Entre Warriors i Grizzlies, els Warriors són setents. Guanyen el partit i juguen contra Houston. Estem els tres d'acord, no? Pot ser, pot passar. Sí, jo crec que és el més realista. Jo crec que guanyarà Golden State. I més veiem com combateix Memphis contra els millors equips de la NBA, com és Golden State. Estem d'acord, doncs. No? No sé, tinc un sentiment d'aquests de... Una corazonada, com es diria en castellà, no? Partit gran de Jamoran, eh? En Memphis! T'estimo molt, Roc? Un Memphis... És en contra de Golden State. Primera... Oh, sisplau! Seria molt bonic, però no passarà, eh? No passarà, llavors posem Golden State, no? A part que quedem 2-1. Tu ja t'estàs preparant, Sergi? Estàs fent la de no guanyarem... Però sí, et dic una cosa, aquesta setmana ha anat com ha anat. És a dir, jo em mentalitzava contra Minnesota de que, hòstia, podem guanyar, però després patapam, i el mateix contra Denver. No som un equip competitiu, no passa res, ho accepto. Ara, en un partit pot passar el que sigui, eh? Sí, està clar. Bueno, però fem Golden State. Anem que passen Warriors i Grizzlies, no? Sí, som-hi. Vale, Bueno, a veure. Espera, llavors ja... Para. Vale. Parèntesis. Bueno, parèntesis no, parem. Puc dir una cosa? I tant. Per molt que sigui jo de Memphis, haig de ser objectiu. A mi, un partit entre Memphis i Dallas, tots sants, perquè ahir no estaven sants, els Dallas Mavericks, Estic d'acord. jo tinc molta por. Estic d'acord. I la meva pedrada amb Memphis a la posttemporada és que no farem playoffs. Guanya Dallas. Jo
jo vaticino una versió molt dominant d'Anthony Davis, tio. Un Anthony Davis un Anthony Davis prime, de veritat, es pot menjar el joc interior, més enllà d'Aid i tal, a tot el joc interior de Seria el millor jugador del partit. És a dir, el millor jugador en pista seria ell. Sens dubte, sens dubte. I crec que Dallas no té tan mal equip, I és veritat que Kyrie s'ha lesionat, però jugadors que ja saben el que és competir a playoff, com l'any passat, i que vulguis o no, un partit de vida o mort, jo crec que pot posar les coses molt difícils als Grizzlies. I jo també diria Dallas, tio. Diria Dallas. Sap greu, Sergi. Roc, estava escoltant? Totalment. Hem posat Dallas, no Memphis. Hem posat Dallas. Pues he donat per suposat que posaríeu a Memphis, la veritat. Doncs ho sento, però... Doncs... Bueno, cap Tu què problema. penses? Un moment. Tu què penses? Dallas. També? No, jo crec que Memphis, però clar, estic en desavantatge numèrica. Memphis jo crec que és el millor equip, dels dos és el més consistent i és el que em transmet més seguretat a l'hora d'un partit de vida o mort, jo crec. Respecte als maps, Sí, clar, però... Vale. És a dir, hem de tenir en compte també que els maps han estat un equip fet per Luka Doncic. Llavors, Lively, Gafford, de més jugadors, estan baixant moltíssim de números perquè no està Luka. Tu compro també. Bueno, No sé, a mi Memphis em sembla més fiable que Dallas, però vaja, si voleu... Jo dic Dallas. No sé, Martí, si que més d'opinió, jo dic Dallas. no, Dallas. Seria un partit guapo de veure, tio. Sí. Perquè A veure, hi ha una de catastrofistes, però... ja Moran es creix, tio. Moments top, ja Moran es creix molt. És que jo crec que serà Memphis de 22 o així. Home, no. Però és que jo, és a dir, soc pessimista amb arguments. És a dir, cada partit competitiu que ha tingut Memphis tota la temporada realment, però especialment en l'últim mes i mig, Memphis ha estat a prop, però és que contra Denver, Memphis guanya el partit fins als últims 4 minuts. Després passa com sempre, que l'altre equip té un parcial de 11-3, 14-5, 8-0, passa sempre el mateix. Per què? Perquè el millor equip sempre està a l'altre costat. És així. I el millor jugador. Perdona, el millor jugador, volia dir el millor jugador. En aquest cas serà, crec, Anthony Davis. Ja no et dic Stephen Curry o Butler amb els Warriors. Jo no tinc tan clar que sigui Anthony Davis. La veritat, no ho tinc tan clar. A veure, jo tampoc, però és que soc molt pessimista amb els Grizzlies. Molt pessimista. Ja ho veig. Ja. No, doncs si el Sergi ho és, i jo també ho soc. Ho tenim, ja està. Comencem amb la teca, de veritat. Comencem amb la teca i comencem per l'est, si et sembla. Comencem per l'est, vale. Anem als Cavaliers Hawks. M'ho vaig escriure bé. Cavaliers Atlanta, vale? Vale. Jo crec que serà un 4-1 dels Caps. 4-1 dels Caps. Sí. Atlanta et pot robar un partit perfectament. De fet, els Caps han perdut un parell de vegades a temporada regular contra Atlanta, però el joc interior dels Cavaliers és massa important com per imaginar que els hi puguin portar més d'un 5è partit a Atlanta, la veritat. Molt d'acord, Roc. Caps amb 5. Caps amb 5, posem? Jo crec que sí, Sergi. No, jo crec que serà un 4-0, però si els dos dieu 4-1, 4-1. Però jo crec que és que hem de tenir en compte, a vegades es diu 4-1 perquè, d'acord, l'equip que parteix amb inferioritat, un partit pot robar. Jo no veig, o veig molt poca possibilitat que Atlanta pugui robar-li un partit a Cleveland. 4-0. L'any passat Miami li roba un partit a Boston, el partit aquell que entren tots els triples, tiren quasi 60% de 3, pot passar, tio. I més amb els Hawks que no són una merda d'equip, saps? No, sí, al final és molt difícil fer un sweep, és molt difícil fer contra 0, però crec que aquests Cavaliers ho poden fer. I més contra un equip com els Hawks que no són gaire competitius, tot i tenir un bon equip. En qualsevol cas, és un tràmit evident pels Caps. I el mateix per Boston Celtics, que penso el mateix que amb els Caps. Sí, jo també. Jo crec que seran 5, perquè al final tens el talent de Banchero, tens el talent de Wagner, no arriba Jalen Sachs o sí que arriba Sachs? No ho sé. A fora per l'any, em sembla. Ho desconec, però... En fi, és el mateix, Boston en 5. Això sí que serà un sweep important, Sí? Sí. Això serà un sweep important. Boston en 4. Decepció Orlando una mica aquesta temporada, Era temporada de creixement, de seguir en aquesta pauta, en aquesta ascendència evolutiva de joc, de sensacions, incorporant a KCP i tal, i crec que no ha respost a les expectatives. 50% de rècord. Vull dir, amb això... Molta lesió, Molta lesió, és veritat.
Sí, però quan han Vam dir-ho tornat, també, vam dir-ho al Big 3 també, que eren la decepció de l'any. doncs per mi ho són, sens dubte. La decepció de l'any no, cabrons. Ja. Respecte a les expectatives. Evidentment, cony, entraran a playoff segurament. Però és que l'any passat crec que van entrar directes, no? Són cinquens Sí. l'any Un passat. cinquens l'any passat. Ha fet un downgrade. Bueno, Llavors, Knicks Pistons, em ve molt de gust. Mola molt. Aquesta Em mola ve molt. molt de gust. Giacomo, eh? Giacomo? que bona, L'hauríem de trucar potser en Giacomo, per fer una mica de prèvia de... Podem fer-ho. Aquest. Podem Ho fer-ho. puc dir jo? Puc dir una Sí, cosa? fot-li. Sé per on aniràs. No, Knicks in 7. Game 7. Knicks in 7. Donaran guerra als Pistons, però crec que en un setè partit el En talent 7, de Nova York acabarà decantant la balança. Knicks in 7, jo dic. Jo diré Knicks en 6. Jo també ho crec. Knicks en 6. Crec que Kate Cunningham, sent la seva primera experiència de playoff, potser se li fa una mica gran encara. Jo Puc crec, estar d'acord. Puc estar d'acord, Roc. Però... I al final Detroit és un equip superjove. No tant, Superjove a l'hora de quintets inicials i de més. Tens experiència de Tobias Harris, tens experiència de Malik Beasley i Tim Hardaway Jr. Sí, però experiència competitiva real no tanta. Ha vist el tema. I per eliminar a tots uns New York Knicks, que tens a Karl Anthony Towns, que és finalista de conferència l'any passat, tens a Jalen Brunson, que és quasi finalista de conferència l'any passat, eliminat en un Game 7. Sí. Tens moltes peces de jugadors molt i molt bons que jo crec que la major desavantatge dels Knicks és, evidentment, la profunditat. Però a primera ronda no crec que et passi tanta factura com podria ser més endavant als playoffs. Molt d'acord. O sigui, jo crec que els Knicks tenen una rotació mitjanament sòlida de 7-8 i per aguantar una primera ronda contra els molts competitius Pistons els hi pot donar. A partir d'aquí ja ho veurem després. Però... I provoquen molt de desgast, els Pistons, perquè són un equip molt físic, molt pesat, se't fa molt empalagó jugar contra ells. I moltes ganes de veure a Cunningham en escenaris top. Sí. Jo vaticino que serà... És a dir, Knicks sempre tindran l'avantatge, estaran 2-1, estaran 3-2, etc. Però els Pistons no acabaran de morir. Per això jo m'ho emporto a 7. No és una qüestió de que els Pistons es posin 3-2 o 2-1. Completament, Sergi. Però, és a dir, evidentment que els Knicks són millor equip, tenen més talent, tenen més experiència i per això acabo de cantar la balança en un setè partit. Però tinc la sensació de que serà, hòstia, Knicks 2-0 i els Pistons empaten a 2. Hòstia, Knicks 3-2 i empaten els Pistons a 3. Era un Game 7 igualat, però el talent de Brunson i Karl Anthony Towns acaba d'encantar la balança. Una mica com la sèrie dels Magic i els Caps l'any passat, no? Literalment. Sí. Però crec que amb més qualitat a la pista, perquè cony, hi ha molta més qualitat. Knicks. Dit això, sí, Knicks, vaig a dibuixar-ho aquí. Vinga, va. En 6 hem dit nosaltres, tu en 7, bueno, és una mica diferent. 6-7, sí. Indiana-Milwaukee, va. Jo tinc una pedrada de fort aquí. Jo també. I amb el titular, o com ho fem? Jo crec que guanyen els Pacers en 5 partits. Doncs jo, per portar-te a la contrària i perquè ho penso, crec que els Bucks callaran boques. Sí? Callaran boques. Crec que Lillard torna. Veurem, Bueno, han dit que tornaran a algun punt dels playoffs. En algun punt. Bueno, jo, hòstia, Giannis, tio. És que es parla molt de Jokic i Shea, que evidentment els dos han fet temporada MVP. Però és que Giannis ha fet temporada MVP també. Sí. Què passa? Que Milwaukee potser no acompanya tant. O sigui, ara estic veient rècords i tampoc són tan... No sé, si no són tan diferents. Però Però Giannis té la sensació que se l'infravalora. Se'l dona per fet a Giannis. I crec que poden ser més competitius del que sembla. Amb figures interessants com Taurean Prince, que si està encertat en algun partit bé, Kevin Porter Jr. Sí, però és que ara mateix Kevin Porter Jr. és la segona espasa, ara mateix. Que ara mateix Kevin Porter Jr. és la segona espasa. Sí, no, però dic... No, si evidentment sense Lillard no veig cap opció, Si Lillard arriba mitjanament bé, jo compta un Bucks en 7, Doncs et dic una cosa, Martí, els Bucks estan jugant molt millor sense Lillard, perquè troben un esquema molt més centrat en Giannis, on hi ha molta més defensa exterior. Han acabat la temporada amb 8 victòries consecutives, 8 victòries consecutives. Però estaràs d'acord amb mi, Sergi, que això a temporada regular està bé, però que a playoff necessites aquests jugadors.
Els necessites i crec que pots trobar espais per potenciar Lillard. Els Bucks competiran, però aquí estic amb el Roc, Indiana Pacers passa en 7, també. Pacers 4, Bucks 3, jo dic. Jo dic en 5 els Pacers, però bé. En 5. 5, Fuà, quina confiança, nen. Molta profunditat als Pacers, tio. Són un equip supercomplet. Sí, És un correcte. equip que per playoff és ideal. És ideal. 50 victòries i van començar que el gener estava en rècord negatiu, És a dir, Sí, aquesta sí, gent hagués pogut fer 56 si haguessin començat d'una forma, hòstia, mínimament decent, No, és que O 51. Halliburton va començar malament i ha acabat la temporada molt bé, com a líder. Anem a l'oest. No, Vinga, va. Oklahoma, Dallas. 4-1. 4-1. Jo dic sweep, però sí, 4-1. Va, com... Sweep, 4-1. Sí. 4-1. Compte el domini en pintura si arriba a Dallas, Pot ser Memphis o ho veurem, Tant de bo sigui, tant de bo sigui Warriors. Però veurem el domini interior d'Anthony Davis en cas d'arribar a playoffs, perquè Chet i Hartenstein són una parella interior dominant, molt dominant defensivament, però vull veure emparellats amb Gafford o Lively i Anthony Davis, Però sí, Oklahoma en 5. Crec que els Thunder tenien pitjor rècord o pitjor rating defensiu amb Hartenstein i Chet junts a pista. O sigui, va tornar Chet i quan juguen junts crec que tenen pitjor rating defensiu que quan Hartenstein és suplent i Chet de 5. Llavors, veurem aquí com troba l'equilibri l'entrenador, però bueno. És que Chet no ha tornat a un nivell excel·lent, Està una mica... Bueno, és molt intimidador en pintura, evidentment, però sobretot ofensivament li estic notant moltes carències. Moltes carències ofensivament. Tu, Roc, vas deixar entreveure una mica que potser el quintet que més t'atreia per Oklahoma de cara a playoffs era amb Cason Wallace. Era amb Cason Wallace, efectivament. Quin seria? Repassa un moment. Aquest seria Shea Cason Wallace, juntament amb Lu Dort, Jalen Williams de 4 i Chet de 5. Seria aquest el quintet. Hartenstein, Caruso, Aaron Wiggins, Isaiah Joe... Kenrich Williams... Vale. Jalen Williams que s'ha lesionat. Tens el precedent de l'any passat, un equip també, precisament Dallas, un equip amb molt poder interior. Jo crec que serà Hartenstein i Chet i Hartenstein. Sí, com ha de ser, crec jo, com ha de ser. Aquí jo crec que sí, però si és un matchup estil Warriors, Lakers, aquests equips jo crec que Cason Wallace hauria d'entrar en el quintet, la veritat. És que a mi m'encanta, tio, Cason Wallace. Sí. Perquè ofensivament tu dius, hòstia, es passa el partit sense fer res. Ara, arriba el moment on ha de fer el triple i el fa. El triple que ha de fer el fa. I roba molta cartera, que això és vital, Sí. Perquè converteixes una possessió defensiva en ofensiva que sembla una tonteria, però decideix partits. Sí. De fet, és el jugador amb més, com es diu, amb més tirs en suspensió taponats. Perquè la majoria de taps venen de safates, venen d'intents d'esmaixada. Lo difícil que és tapar un tir en suspensió, ojo, I la majoria són des de darrere, la típica que salta i des de darrere, pum. Vinga, va. Cason Wallace. Oklahoma ja està, 4-1. Vinga. Houston Warriors. Warriors en 7. Monòleg, va. Warriors en 7. No, vull dir, crec que no descobreixo res, però la incorporació de Jimmy de cara a playoff és vital. Ahir es va veure partit, una sensació pura de playoff, va una passa endavant molt important. Tenim la millor temporada dels Rockets dels últims anys, amb un equip molt sòlid i amb molts arguments defensius per parar Stephen Curry. Es va veure. Que es va veure recentment. Sí, es va veure recentment amb Amen Thompson, Tari Eason, Dillon Brooks i de més. Però crec que, ja et dic, la figura de Jimmy Butler pot ser clau per trobar espais interiors i per descarregar de molt pes ofensiu a Stephen Curry. Veig una sèrie molt igualada, No sé vosaltres, però per mi acabarà sent Warriors, però en 7 partits. Basant-nos en aquest precedent que hem tingut ara fa poc de temporada regular, penso que els Rockets són un matchup terrible pels Warriors. Terrible. Estic molt d'acord. I per això jo crec que els Rockets passen en 6 partits. O sigui que has empatat. Sí. De fet, 6. Encara no ho diré perquè
perquè no vull fer spoilers més de després. A Però, veure, bueno, sí, sí, sí. A veure, que serà una sèrie igualada crec que ningú dubta, I més, és a dir, amb aquest precedent de fa una setmana, amb la defensa d'Amen Thompson, Eason, com deia el Martí, de Brooks, sobretot, no només quan Curry tenia la pilota, que al final Curry és molt més perillós fins i tot quan no té la pilota. Sí, I tot més, com dic. Una faltes, tio. Estàs preparat de faltes tu amb Draymond Green aquí, Martí? Sí. Una falta sense pilota, però bueno. Dit això, jo crec que com estava ahir el dibuix establert, crec que és millor matchup Houston que Lakers. Sent un mal matchup Houston a primera ronda, no vull que em malinterpreteu. Tot i això, tot i que competirà Houston, tot i que ahir per Golden State tot i no sé què, crec que Warriors parteix amb una base superior a la Houston. És per això que crec que guanyaran en 6. Serà una sèrie competida. En 6? Serà una sèrie competida, però jo crec que Warriors, sobretot en els partits clats, en els partits igualats, Ja. la balança s'acabarà cantant per ells, per un tema d'experiència, per un tema de... És que ahir, és a dir, és un miracle que ahir no guanyi el partit Golden State. I Curry fot 3 triples clutch que surten del no-res. És el problema que tens quan t'enfrontes al millor tirador de la història. És per això que, tot i que estigui molt competida aquesta sèrie, crec que se l'emporten els Warriors en 6 partits, 4-2. Però... Jo crec que estem infravalorant molt els Rockets, Jo no els he... Vamos, però per res del món. Jo he dit... Jo crec que els infravalorem. Warriors en 7 i patit moltíssim, ja ho he dit. Jo he dit en 6 precisament perquè jo crec que si va un 7è partit passen els Warriors. Ja. Per això dic Rockets en 6. El Rockets té factor pista, Sergi, que has dit Warriors en 6. Hòstia, però té factor pista i això, vulguis o no, factor afició pot marcar diferències. L'últim anell el guanyeu en 6, sí, ho sé. I sense factor pista. Però és una final, tio. Això és una primera ronda. El factor, és a dir, factor pista és determinant i segurament el primer partit el guanya Houston, I està per veure. Però la meva sensació és que per competitivitat i per talent, que al final és el que més pesa a playoffs, aquestes dues coses, crec que s'acabaran portant Golden State precisament perquè seran partits molt igualats i en el clutch Golden State, és que té el jugador, si no és el més clutch, Stephen Curry és un dels 3 més clutch, no només actuals, sinó segurament de la història. Tot i que les estadístiques a vegades diuen el contrari, però bueno, la meva sensació és que serà molt igualat, però que els partits de Golden State els guanyarà per 2-3 punts o per última possessió o per un factor defensiu determinant o per una bandeja o per uns 3 lliures. Crec que la balança s'acabarà decantant per als Warriors. Hi havia molta gent que preferia això, O sigui, preferia perdre ahir per jugar contra Houston. I, hòstia, tampoc és això, crec jo. Sí, jo crec que era això, Martí, sincerament. No sé què dir-te, tio. Luka i LeBron a primera ronda, preferíes? No. No. Luka i LeBron no. O sigui, els Lakers contra els Warriors. A mi... Luka i LeBron a primera ronda. Bueno, ja, cony, però G. Butler i Stephen Curry. Vull dir, que amb el precedent que tinc molt recent, que tenen els Warriors molt recent contra Houston, a mi em fa patir molt aquest equip. Però bueno, escolta, Warriors in 7. Anem endavant. Sí. Lakers Timberwolves. Una sèrie que ve molt de gust, també, i molt igualada, tio. Molt. Jo aquesta penso que serà una de les sèries que recordarem quan pensem en els playoffs de 2025. I jo crec que serà Lakers en 7 partits, jo crec. A mi aquesta em costa molt, Jo, Roc, compro Lakers, jo t'ho poso un 6. Jo crec que el guió tindrà semblances amb el Warriors Rockets, que dèiem ara, sèries igualades, partits igualats, que es defineixen en les últimes posicions, però pel factor talent i pel factor experiència, el mateix que Golden State, crec que s'acabaran portant els Lakers. I els Lakers estan jugant, vull dir, aquest quintet sense pivot és un quintet, perdoneu, és d'ensomni, Vull dir, no sé fins a quin punt els Timberwolves, sent més grans i sent més físics, patiran precisament per aquest factor. És a dir, anul·len la gran avantatge que tenia Minnesota, que l'any passat va eliminar a Denver i a Jokic quan eren clarament els favorits. Jo crec que Redick i els Lakers poden convertir aquesta desavantatge en un avantatge, perquè et maten des de l'exterior. Vull dir, el partit que fan l'altre dia a Oklahoma des del triple no repetirà, però és que no té nom. Esperem que no. Si mantens aquesta línia, o el 70% d'aquesta línia, és que són imparables. Els Lakers depenen massa, jo crec, de l'encert en el triple de Finney Smith, Gabe Vincent i aquesta gent, O sigui, recentment va perdre contra Golden State justament per això, perquè Finney Smith va fer 1 de 7, Gabe Vincent 0 de 4, crec, o alguna cosa similar. Llavors, depenen molt d'això. Dit això, els Timberwolves és veritat que tenen a Gobert, que és un pivot a priori intimidador,
però en atac, gens. En atac no fa por, Gobert. I, per exemple, un creuament contra Jokic faria por, faria patir. O sigui, no pots defensar Jokic amb Jackson Hayes o Finney Smith de 5, que seria el defensor més ideal, entre cometes. Però amb una figura com Gobert, que en atac no fa por a ningú, jo crec que els Lakers guanyaran. Dit això, en 6 partits a mi em costa. O sigui, jo crec que Anthony Davis, que repassant els quintets que van fer l'altre dia... Anthony Davis? Perdó, Anthony Davis. Anthony Edwards, que repassaven els quintets que van fer l'altre dia a l'NBA, potser entraria al primer quintet, Martí. Però, bueno, factor... O sigui, ja va demostrar la temporada passada que està preparat per coses grans i crec que tot i això, Lakers guanyarà, però en 7 partits. O sigui, crec que arribarà fins al final, això. Estan 2-2 a la temporada regular, el net rating de Minnesota és top 5 de la Lliga en general i tinc moltes ganes de veure en aquest escenari Anthony Edwards. Ara comentàvem, temporada All-NBA First Team. No veig molt difícil que el millor jugador de la sèrie sigui Anthony Edwards. No veig una utopia, tot i Luka i LeBron. Serà Luka, segurament, però vaja. Sí, però potser Lakers es reparteixen una mica més, no?, els espais. A Minnesota és bastant evident que Edwards és el millor. Bueno, veurem. Jo vam veure l'any passat el que li va fer Luka als Timberwolves i... És que és això, Roc, correcte. En tema blitz, en tema els alley-oops, o sigui, Dallas mata en alley-oops o en passades en pintura de Luka als interiors. És la sèrie que més em ve de gust veure de la primera ronda, perquè tens un equip molt interior, molt clàssic, perquè tens un 4 clàssic com Randle, un pivot tradicional com és Gobert, un 6è home que també és molt gros com Narrit, contra un equip que és l'extensió màxima del que és el small ball, perquè és que juga molts minuts amb Hachimura i Finney Smith de parella interiors, amb LeBron, amb Luka, etc. És small ball, però amb jugadors molt grans, Sí, correcte. És a dir, són molt físics, però no tens pivot, i el small ball és sense pivot. O tens pivot, però és Finney Smith o Hachimura o Togi. Bueno. Tinc moltes ganes de veure aquesta col·lisió entre un equip molt més tradicional, molt més interior, tot i que tiren una barbaritat de triples, els Timberwolves, amb un equip més modern com els Lakers. Dit això, anem al Nuggets Clippers, que jo crec que... Tinc coses a dir aquí, serà la opinió controversial d'aquesta sèrie. La veritat és que, bueno, jo no crec que sigui controversial. Crec que passen els Clippers. Passen els Clippers i bé, o sigui, no patint. Jo crec que són 5 o 6 partits, sí. Tinc molt d'acord, Solà, molt d'acord. Aquests 2 partits que perden, és evident per què els perden, perquè tenen a Jokic. Però, més enllà d'això, o sigui, el nivell que està demostrant, sobretot en el matchup, que serà superimportant a la sèrie, entre Jokic i Zubac, o sigui, el nivell de Zubac aquesta temporada està sent una barbaritat, implicadíssima en defensa, en atac. És una bèstia rebotejadora. Em sembla que els Clippers són l'equip que menys rebots permeten als rivals de tota la lliga. Per tant, cuidado, compte, perquè Denver tampoc té un quintet tan gran com per poder combatre això. I si tens a un Harden enxufat, a un Kawhi enxufat, i et comencen a matar des de la mitja distància i des de la línia de 3, Denver les passarà molt putes en aquesta sèrie i jo crec que seran 5 o 6 els Clippers. Primera vegada crec que estem els 3 d'acord. Jo també dic Clippers in 6. Pregunta. Zubac no frenarà a Jokic perquè ningú el pot frenar, és impossible. Però quants pivots a l'NBA preferiu abans que Zubac per defensar a Jokic? Quants? Pocs. Cap. 1 o 2 o 3 com a molt. Cap. Mobley, potser... Mobley, Anthony Davis i Gobert no. És el que deies, el factor Ivica Zubac. Sí. Són més profuns, tenen més qualitat, més tir, defensa exterior... És que tenen un quintet de l'hòstia. Chris Dunn, Chris Dunn és un tros de defensor. Aquí és on anava, tio. La puta defensa de Chris Dunn sobre Curry a la primera part, tio, bueno, els 3 primers quarts és... No sé, vull dir, una cosa molt bèstia. I a tot el partit, el que passa és que Curry, la capacitat de sortir als bloquejos per tirar-te un triple des de casa seva, quan no te l'has de tirar, és imparable. Però, i a més el nivell, ho deu ara, el nivell de Harden i de Kawhi, estem a 2019 un altre cop. Sí, tal qual. És que em fa molta por. I Ivica Zubac, temporada 17 punts, 13 rebots, Joder, Ivica, tio. I els Lakers,
que això sempre ho diuen allà a Movistar, el van intercanviar per Mike Muscala, Sí, Mike Muscala. Mike Muscala. Mike Muscala. Bueno, Que, bueno, llegenda dels Thunder, no? Mike Muscala. això tu sabràs. Sí, no. Ho és. Anem amb les segones rondes, ja. Va. Tenim Anem a fer clip farming i quan diguis la ronda rock anem un a un dient les Vale. prediccions, no? O què? Va. TikTok farming. Per cert, els que estigueu veient els TikToks, deixeu-nos els comentaris a Bé. la vostra predicció de la ronda. Vale? Cavaliers Pacers. Martí, Caps in 6. Sergi, Caps in 6. Caps en 7. En 7? Sí. Jo crec que sóc el que més confio en els Pacers, tio. Sí. No, sí. Has Reneta. Guanyar 2 partits contra aquests Cavaliers és molt dir, Sí, però és que, de veritat, a mi aquests Pacers, t'ho juro, a playoff m'enfio moltíssim d'ells, tio. Home. De veritat, No, perquè les nits on Tyrese Haliburton no està, perquè aquestes nits existiran a playoff, aquestes nits, o sigui, o t'agafa el relleu Nembhard, o t'agafa el relleu Mathurin, o t'agafa el relleu TJ McConnell, qualsevol d'aquests, però t'agafen el relleu, no els importa que la seva superestrella no estigui bé. Sí, és veritat. I és veritat. tenir això de cara a uns playoffs, hòstia, és brutal, però tot i així segueixo pensant que els Cavaliers passen. A més, penso que la defensa exterior dels Pacers farà patir moltíssim els exteriors dels Caps, que tampoc són... No ho són. No són top 5 de la Lliga, cap No ho dels dos. són. No ho són. Llavors, jo segueixo pensant que passaran els Caps en 7 partits, però els Pacers els hi faran passar molt canutes en els Caps. Bueno, endavant. Algú més a afegir? No t'ho compro tant perquè, de fet, jo deixava els Pacers fora a l'anterior ronda. Sí. Però bé, crec que són capaços de guanyar 2 partits als Caps. Sí. A més, és el que deies tu, Roc, és a dir, competeixen molt bé i són un equip molt complet, molt versàtil, molt profund, el que diem sempre als bons equips. És que repeteixo, han fet 50 victòries amb l'inici tan dolent que van tenir. A gener, no sé quanta gent posava playoffs a Indiana, Ja. I estan quarts, han fet 50 victòries. Hòstia, competiran contra els Caps en aquesta hipotètica segona ronda, però clar, és que Cleveland és molt Cleveland. Crec que tots sabem quines seran les finals de conferència a l'est, independentment de què passi amb Indiana, amb Milwaukee, amb els Pistons i els Knicks. Els Pacers també s'han aprofitat d'uns mals Orlando Magic, d'un Miami Heat que no han competit. És que a mi aquesta confiança que els dos els hi teniu no me'ls acabo de creure. I parlaves de profunditat, Sergi, a playoff juguen 8, A playoff juguen 8 o 9, màxim. Has d'escollir. Si no tenen la segona millor banqueta de l'est, la tercera. 100%. Sí, però vull dir que és la millor banqueta de l'est, que és Cavaliers, no? La millor banqueta de l'est, per mi, és qui té el millor jugador de banqueta de l'est, que és... Amb dades, dius? Sí, amb dades. És que hi ha l'asterisc, i aquí també, per exemple, passa amb Memphis, que a vegades s'interpreta que la millor banqueta és la que més punts fa. Per a més punts de banqueta si els dones més minuts, que és el que ha passat amb els Grizzlies tota la temporada. Sí. Però en quant a eficiència, en minuts en pista, el millor sisè home de llarg és Peyton Pritchard. I Sam Hauser també ha estat molt eficient. Per això crec que la millor banqueta és Boston. Sí, però... Indiana està allà, Digues? DeAndre Hunter. Sí, DeAndre Hunter, Ty Jerome... Bueno, Ty Jerome, tio, sí. Ty Jerome, tio. Hem de fer els premis, Ty Jerome, Martí, Ty Jerome, sí. Sí, però aquest tio va jugar als Warriors i jugava 2 minuts per partit. Aquest tio va passar pels Thunder i era el 12è de la rotació. I està fent el que està fent als Caps. Molt de mèrit. Sí, 100%. Som-hi, va. Anem amb el Knicks-Boston. Boston en 5. Boston en 5. 6. Coincidim tots a Boston en 5, Sí, 6, jo. 6. Bueno. És que els Knicks arribaran rebentats, tio. Arribaran... Jo no entenc com Thibodeau no ho acaba de veure, això. Està fora, Thibodeau. Sí. Jo crec que sí. Està fora, però fora i ell ho sap, em sap greu, Perquè doncs a mi no em sap greu. Em sembla un entrenador que es preocupa poc pels seus jugadors. Jo crec que aquí és molt interessant portar el Giacomo algun dia, tio. Abans de... O sigui, que aporti una visió en primera persona gairebé... En Giacomo podria justificar per què els Knicks guanyaran cada sèrie 4-0. Tu pots justificar... No, però el Giacomo
és el primer crític amb Sí, ho Taylor és. Jenkins, amb Tom Thibodeau. Sí. Arribaran fosos i, a part, 10 partits contra Cleveland, Boston i Oklahoma, 10 derrotes, L'altre dia, sense Donovan Mitchell, estan 16 a dalt al principi del Sí, és quart quart veritat, tio. i perden el partit. 16 a dalt al principi del quart quart sense Donovan Mitchell. Quan contra els peixos grossos, res a fer. Li dono un partit perquè van estar molt a prop contra Boston fa una setmana i poden guanyar, només faltaria. Jalen Brunson és una superestrella, però Boston en 5, Sí. Què els hi Anem a falta l'oest. als Knicks? Què els hi falta? Moltes No, coses no. jo crec que els hi falten, Es Els pot hi guanyar un falta... anell, Martí, amb Brancho com el teu millor jugador? No. Vale, no sé. Jo crec que això sí, sobretot si el rodeges de Karl Anthony Towns i Michael Bridges i de més. Sobretot Jo crec el Gianni Novi. Però per mi el problema serà en la forma en la que arribin, perquè és probable que Josh Hart i Michael Bridges es mengin els dos en la sèrie de 7 partits contra Pistons o 6 partits, mengin els dos 48 minuts per partit. És probable. Sergi, jo ho deia això perquè jo crec que tothom pensa que és evident que amb Branson com a primera espasa no es pot guanyar un anell, però clar, des de la franquícia... Jo crec que no. Des de la franquícia s'aposta per això, Vull dir... Si es guanya un anell amb Chancey Billups, tio. La gran anomalia de la història de la NBA són els Pistons de 2004. I el millor jugador d'aquells Pistons era Ben Wallace, que era un pivot que va guanyar 4 vegades el defensor de l'any, que va ser Intimidador com pocs. Sí. quintet, el primer quintet va ser 3 o 4 cops, si no m'equivoco. Vull dir, s'ha d'agafar amb pinces aquells Pistons. Dit això, crec que els Knicks aniran aquesta posttemporada per Kevin Durant, Sí, Aniran. No sé si faran altres plans, però l'oferta crec que existirà. Però veurem. I que Michael Bridges torni a Phoenix, no? És que tampoc tenen gaires pics, És que jo no crec que sé. està encantat que anirà a Houston, però l'oferta dels Knicks existirà. Però bueno. Som-hi, veurem. Dit això, anem a l'oest. Tenim la segona ronda. Oklahoma contra Clippers. Compte solar, xaval. Agafa't. Compte solar, Compte. Thunder en 7. Thunder en 7. Que aquí gorda, T'ho compro. Jo no. Clippers, Confio massa amb els Thunder. En 6. vale. En 6. En 6 perquè... És que la gent s'oblida d'Oklahoma. No, Luka, els Lakers. Oh, mira que Butler als Warriors. Senyors, que està per sobre de tothom a l'oest i ha de passar una anomalia màxima perquè no arribin a les finals. Aquesta gent es diu Oklahoma City Thunder. Resulta que és l'equip del Rock. Oklahoma en 6 i veig abans en 5 que en 7, però jo crec que seran 6. Veurem. Sèrie supercompetida, sobretot perquè els dos equips són unes màquines defensivament. O sigui, tant Oklahoma com els Clippers, potser una mica més per sobre Oklahoma, potser no, segurament una mica més per sobre Oklahoma defensivament, però és això que si enganxes el partit bo de Kawhi, el partit bo de Harden, enganxes algun partit on Shea no estigui bé, se't pot complicar molt la sèrie, se't pot complicar moltíssim la sèrie. Però tot i així segueixo pensant que el millor equip de la temporada regular serà l'equip que avançarà a finals de conferència. T'ho compro solar, però Kawhi porta per mitjan 30 punts gairebé des del març, Vull dir, si el Kawhi aquest, el Kawhi primera espasa, ja és aquí. I Shea des d'octubre. Que sí, tio, què vols descobrir això ara o què? No, cony, però em dius, porta per mitjan 30 punts des de fa 2 setmanes. Bueno, doncs... Bueno, no, cony, però... Tinc un tio aquí al costat que porta per mitjan això des d'octubre. Sí, que molt bé, tio, que sigui MVP per Shea. Però que vull dir que s'ha de reconèixer i tenir en compte que Kawhi fa 3 mesos no era el Kawhi que és ara i que arriba en el millor moment de la temporada. Ja està. Hem de veure quan juga Kawhi, Perquè és important, és molt important. L'any passat juga tota la temporada, és All-NBA Second Team i patapam, el segon partit, adeu, contra els Maps. Hem de veure si està. Si hi és... No, de fet, els dos primers partits no els juga, guanyen els Clippers i juga el tercer i el quart i guanyen els Maps. Sí. I ja no torna. És veritat. Bueno, I hem de veure si tant de bo jugui, pel bé de la NBA, però que pot passar que tercer partit, hamstring no sé què, 2 partits fora. I a prendre pel cul la primera ronda contra Denver. Però veurem. Esperem que no. No. Warriors-Lakers. Martí. Sap greu, però Lakers in 6 o in 7. Però em costa veure...
Perquè Warriors, vulguis o no, no té tanta profunditat. Vull dir, ahir, de fet, Kuminga es queda fora de la rotació. Kuminga, que en teoria havia de ser la tercera espasa, si no la segona en moltes ocasions, sobretot en atac. No, en atac. Però, hòstia, si no ets capaç... De fet, això ho vam parlar, que quan es va lesionar crec que era molt interessant com Steve Kerr incorporava a Kuminga a la bona dinàmica dels Warriors. I no l'ha incorporat. Ho ha intentat, però els partits clau, com ahir, no està dins. Dit això, crec que el factor Luka, sobretot, és determinant. Sergi. Lakers in 7. Lakers in 7, va. Sergi. Jo dic Lakers in 6, 4-2. Coincideixo. Lakers en 6. Mal. Lakers a finals de conferència em semblen el millor equip, tenen el millor jugador. Es pot discutir si tenen també el segon millor jugador, per tant, això ja és un punt molt negatiu per Golden State. Es pot discutir, Es pot discutir. Sí, però també es pot discutir si tenen els dos... O sigui, si Warriors tenen el millor jugador. Això pot discutir també. En una sèrie... No, jo crec que no. Jo crec que és Luka amb diferència el millor jugador de la sèrie. No crec que en tanta diferència. El segon millor jugador de la NBA, que la gent s'oblida d'ell. No, però jugar contra Clippers. Va, tio. És el millor jugador de l'NBA. El segon millor de la NBA juga als Lakers i es diu Doncic. Va, em sembla que t'has confós, però seguim. No. Finals de conferència, va. És millor equip Lakers, però per un tema, sobretot el que dèiem de la sèrie de Minnesota, És a dir, el Warriors moltes vegades juguen sense pivot, estan jugant amb Draymond Green de 5, pivot, no pivot, com li vulguis dir, però hem de veure això, els secundaris des del perímetre i amb la bona defensa perimetral dels Warriors. No veig molt difícil que els Warriors guanyin aquesta sèrie, però jo m'acabo de cantar pels Lakers. En 6. Martí Sutton, el 6? No, és un sweep, 6. 6 és el millor després del 7. No passa res. No, però vull dir que estic molt d'acord en que és una sèrie molt igualada i que al final els Lakers s'acabaran decantant. Però justament per això crec que pot arribar perfectament a 7. 100%, però jo crec que el 6è partit, per exemple, el pot decidir Luka o els exteriors de Lakers. Jo crec que seran 6. Ara, si dic 6, pot ser perfectament també 7. Game 6 Clay, tio. Game 6 Clay. Aniria bé. El tindreu, aquest any, el Game 6 Clay. Sí. El tindrem contra Oklahoma, no? Quina serà l'statline? Esperem que no. 11 en triples i... 0 de 10. Vale, seguim endavant, doncs, amb el que seria les finals de conferència ja. Estem arribant al final. Que està quedant un capítolet llarguet, però bueno, bé. Però mola. Finals de conferència de l'Est. Boston Cavaliers. Ja sé per on anireu vosaltres, però jo aquí encara una mica el que és el gel. El que t'agradaria, bàsicament. Cavaliers en 7 partits. No t'ho creus tu. Cavaliers en 7 partits. Ho he dit, no ho he escoltat. Estic aquí. Mira, no dic Boston. Hem dit de fer-lo de TikTok farming. Anem resultat a resultat. Sí, és veritat. Torna-ho a dir, va. Torna. Cavaliers en 7 partits. No, però has de dir el clip sencer. Finals de conferència... Vale, anem a fer el clip sencer. Caco, ten. Arribem a les finals de conferència de l'Est. Boston Cavaliers. Per mi, opinió impopular. Fitxa-me. Cavaliers en 7 partits. Jo crec... Que passi el següent, tio, que passi el següent. Ara, però deixa-ho! Boston Celtics... Torna a començar, Roc. Torna. No. Pode, Martí. Vale, Boston Celtics en 6 partits. I no dic 5 per respecte als Caps per la temporada, però en 6. Compro tot el que acabes de dir. Boston en 6, però més a prop que siguin 5 que en 7. Els Boston a la final. Boston Celtics a la final. Els Boston, Boston, com si no veies NBA. Els Celtics. Els Massachusetts. Som-hi. Sí, tio. Som millor... Sí, vull dir, sí. Boston és el millor equip de l'Est i de l'NBA. Ara veurem les finals, Però a la que comenci el partit de playoffs està molt bé la temporada. Cleveland, 64-8. Sobretot el matchup. El matchup, és a dir... El matchup de Boston contra Cavaliers molt interior, és millor per Boston, Sí, però Cleveland és un equip molt interior, Boston no tant, però és que mirem els percentatges de tir, mirem la defensa exterior de Boston, mirem la defensa interior de Boston, que no és la millor de la NBA, però és més que decent. De fet, mirem el talent diferencial que té Boston i el que té Cleveland. Us dic una cosa que em sembla, no sé si vaig dir, però ho porto pensant un temps,
que la trinitat, la santíssima trinitat d'aquesta temporada de l'NBA, que són Thunder, Cavs i Boston, és com un joc de pedra, pet i sores, una mica. A veure. Els Thunder tenen molt bon matchup contra Boston, com s'ha demostrat al llarg de la temporada. Boston. 1-1, no? Ha sigut? 2-0. Ha sigut 2-0? Ha sigut 2-0. És veritat, va guanyar a Boston, és veritat, a ESPN, és veritat. I sense Chet ni Jalen Sense Chet ni Jalen Williams, correcte. O sigui, els Thunder tenen molt bon matchup contra Boston, Boston té molt bon matchup contra els Cavaliers i els Cavaliers crec que tenen un bon matchup contra Oklahoma. Interessant. Com ho veieu vosaltres, aquest joc de pedra, pet i sores? A veure, Que no. Caps contra Oklahoma, pel joc interior, sobretot, entenc, que són molt potents. Vas per aquí, entenc, no? Sí, vaig per aquí, sobretot perquè el joc d'Oklahoma no és tant des de la línia 3 i que és el que més pot afectar als Cavaliers. Per això Boston té un molt bon matchup contra Caps, perquè juguen a la línia 3. I perquè Porzingis, que és a l'interior, amenaça molt des de fora, que això a Serre Talent pot patir, t'ho compro bastant. Dit això, aquest joc a tres bandes, crec que la final és evident, però bueno, ara anem a l'oest. Però Boston fàcil, tio. Boston fàcil. Sabreu. Boston fàcil. Anem a Lakers Thunder, a la final de... Espera, clip de TikTok. Està bé. Finals de la conferència oest. Oklahoma City Thunder contra Los Angeles Lakers. Jo ho tinc molt clar. Lakers en 4. Com que Lakers en 4? No, em cobreixo les esquenes. Ets un covard! Sí, ets un covard! Estàs cagat, Quin covard! No. Sincerament, amb la veritat per davant. Oklahoma en 6 partits. Tens por, Solà? Zero por? No t'ho creus ni tu, xaval. Oklahoma en 7. En 7, Martí? Sí. Molt de talent, tio. Què fas, tio? M'ensenyant el cul. Xei. Em vols veure el cul? No. Jo sí, però l'audiència no. Oklahoma en 6. Repeteixo, ha de passar una anomalia màxima perquè aquesta gent no estigui finals. L'anomalia es pot anomenar Luka Doncic. LeBron, tio. Què fas? O LeBron, que en 40 anys promitja 27 punts per partit. Vull dir... 25 ha fet, 25. 25, 24, diria jo, més aviat. Però pot passar que guanyi Lakers. Però... Hem de tenir en compte, i ara ho volia comentar a les finals, perquè crec que els tres anàvem a posar Oklahoma a les finals, hem de tenir en compte el factor experiència d'Oklahoma, sobretot en dues figures, en Chet i en Jalen Williams. Perquè podem viure en un món on aquests playoffs la gran decepció sigui Chet i sigui Jalen Williams. Pot passar. No dic que passi, ni que vulgui que passi, tampoc. Pot passar, i tant, i tant. Jo sí que vull. Però pot passar que potser Shea estigui a l'alçada, com va passar als playoffs passats, però que aquestes dues figures, que són determinants no, més que determinants per Oklahoma, no estiguin, entre cometes, a l'alçada o sigui més impossible neutralitzar-los, sobretot defensivament. Veiem. És que jo crec que la cosa, si Oklahoma es queda fora, ha d'anar per aquí, Perquè Shea estic molt d'acord que donarà la cara. Per cert, dada curiosa, us faig una pregunta, aviam si sabeu la resposta. Va. Quants game winners o game tying tirs ha fet Shea a la seva carrera playoff? Ho sabeu? Menys que Ja Morant. Ah, sí? Quants té Ja Morant? Ja Morant té el de Jordan Poole, que el balla, que el Martí se'n recorda, i fa Jo me'n recordo al final. I del play-in, abans parlant del play-in, te'n recordes el play-in que va passar, l'últim play-in, Warriors-Grizzlies, que va passar? Sí, perquè el play-in és superimportant, tio. 2022. Perquè 2022 us eliminem i guanyem. Què dius? Jordan Poole lesiona Ja Morant. Jordan Poole assassina esportivament a Ja Morant. No ha tornat a ser el mateix des d'aquella lesió. Sí. Roc, no sé, la teva pregunta no la sé. En té dos, Shea. Un l'any passat contra els Pelicans, el primer partit, i a la temporada 2020 contra els Rockets. Té una altra. Enhorabona, tio. Dada curiosa. Què és argument per l'MVP, això, o com va la cosa? Que és campanya, no? És una dada curiosa. Estàs fent campanya, molt bé. Per tant, tenim les finals ja de l'NBA, que són Lakers Thunder. No? No. Ai, Lakers Thunder. Lakers Thunder, t'imagines? És impossible les finals. Complicat, Lakers Thunder a unes finals. Sí. Boston, Oklahoma.
Finals El de l'NBA. factor pista per Oklahoma, Correcte. TikTok. Finals de l'NBA. No, Oklahoma, guanyador de la temporada NBA. Martí. Boston Celtics back-to-back. 2024, 2025. I amb unes finals on superaran Oklahoma per 4-2. Armengol, Vilimel i Sergi. No ho sé i tinc molts dubtes, però si haig de dir ara alguna cosa, d'aquí 2 minuts tornem a preguntar, Boston en 7. Per les raons que he donat abans del matchup, crec que és un Oklahoma en 7 partits. Torno a argumentar. El meu argument, bàsicament, és que el matchup d'Oklahoma contra Boston és un matchup favorable per Oklahoma i que, per tant, això portarà a que els Thunder tinguin una victòria en 7 partits, perquè al final Boston és Boston, i sí, no és raro que tinguin 2 dies d'aquests on els hi entri tot, no és raro que passi, i llavors tenen un altre partit que et guanyen perquè són millors i ja està, no passa res. Però sí que crec que la defensa dels Thunder, sobretot perimetral, causarà moltes, com dir-ho, estragos, no? No, però no. Intentem buscar una paraula en català. Sí? Problemes, senyors, problemes. Causarà Malsons. Causarà molts malsons a l'atac de Boston. Per això penso que aquest és l'any dels Thunder, és l'any on ens alcem amb l'anell, i la ciutat d'Oklahoma disfruta del naixement del millor jugador de la seva història, com Shai Gilgeous-Alexander. Doncs jo et vull invertir la pregunta. No creus que el matchup per Boston també pot ser favorable? Sí? Per què? Jo crec que són perfils molt similars, els jugadors de tots dos equips. Ah, sí? No estic d'acord, Si tenint en compte que Chet segurament sigui el 5 titular, crec que Chet i Porzingis són perfils molt similars. Serà Hartenstein. Serà Hartenstein, sí. Serà Hartenstein. El quintet serà amb Hartenstein i Chet. Segur? Però això era un dubte que posava el Roc, o sigui, s'ho preguntava ell. Però el quintet serà amb Chet i Hartenstein, amb Jalen Williams. Oklahoma té un quintet més gran, Té un quintet més gran, Oklahoma. Bueno, no, sí, això sí, però jo crec que s'infravalora molt la capacitat defensiva de Jaylen Brown i de Tatum, de tots dos, i això sumat a Derrick White i a Holiday, tenen una capacitat defensiva brutal. En els dos partits que hem vist de temporada regular, que són els 2 únics precedents que tenim per intentar veure quin serà el resultat d'aquestes finals, en els 2 partits, Boston tira... O sigui, jo crec que tiren menys del 35%, o sigui, 35 no, menys del 30% de 3 en aquells 2 partits. En un partit pot ser casualitat, en 2 ja és més difícil de creure que sigui casualitat. És el millor equip de la temporada en els triples? Boston, sí. Això es pot traduir perfectament a playoff i, a més, a unes finals on, per cert... Sí, però t'estic preguntant, és casualitat? Jo crec que sí, són 2 mals partits. Bueno, a veure, no. És veritat que això pot jugar molt a favor de la defensa exterior del Thunder, Això t'ho compro. Una pregunta que, sincerament, desconec, Porzingis ha jugat els 2 partits contra OKC? No. Cap dels 2, Chet no ha jugat cap dels 2. No, escolta, és una pregunta sincera, vull dir... Sí, no ha jugat cap Porzingis. Vale. Porzingis... Bueno, sí, però per part dels Thunder, Chet no ha jugat cap dels 2 tampoc i Jalen Williams no ha jugat un dels 2. No, vale. Jo l'únic que demano, ho porto demanant tota la vida, és veure un Game 7 aquest any. Sí. Mai he vist un Game 7 en directe perquè el de 2016 estava dormint, perquè tenia Brafa el dia després. Què va passar aquell any? Escola esportiva Brafa. Els Cavaliers van guanyar 4-3 contra el Golden State Warriors, després d'anar perdent 3-1 a baix. Però és de footage. Cada vegada que m'ho pregunto a mi mateix, canvio la resposta. Boston, no, Oklahoma, no, ara un altre cop el Thunder, no, els Celtics. Tinc 3 apunts de cada un dels equips per als quals crec que guanyaran l'anell. Però clar, els 3 són els altres 3, però bueno, en aquestes finals, Boston té el millor tir exterior de la història de la NBA en quant a números i en quant a volum.
el factor experiència surten guanyant en quant al Thunder i hi ha el factor Jalen Williams i Chet, que hem comentat abans, que no només és d'experiència, sinó que crec que de totes les grans estrelles que jugarien aquestes finals, que són moltes, serien les més vulnerables. No només per experiència, sinó per un tema també defensiu de Boston. A favor d'Oklahoma tinc el millor jugador de la sèrie, el tenen ells, un factor que potser no estan determinant, perquè l'any passat el millor jugador de les finals és de l'equip que perd, 4-1, que és Luka. Oklahoma té la millor banqueta en respecte a Boston i tenim el precedent de la temporada regular que guanya Oklahoma 2-0. I la defensa exterior d'Oklahoma també és un factor determinant. Tens el millor tir exterior de la història contra estadísticament la millor defensa exterior de la història, que és la d'Oklahoma. Em preguntes a que 5 minuts, et dic a lo millor Oklahoma, però ara et dic Boston, no ho sé. Partida d'escacs, La força imparable contra l'objecte inamovible, no? Literalment, seria probablement les millors finals des dels Warriors Cups abans de l'arribada de Kevin Durant, perquè jo estava molt desnivellat. Això a priori, perquè després hi ha finals... Pot passar qualsevol cosa. Igual es lesiona Tatum a primera ronda i, saps? T'agradaria, T'agradaria, maco? Sí. És que és això. Mira, jo soc dels Grizzlies i que guanyi qui sigui, però sisplau, un Game 7. És l'únic que demano. És l'únic que demano. Jo soc dels Warriors i, sisplau, que guanyi Boston. Però què dius? Sí, tio. Com pot ser dels Warriors i voler que guanyi Boston? És que no vull que guanyis tu, tio. Em faria, no sé. Llavors ja és odi irracional contra mi. No, total. Sí. Total. Realment, el Big Three com a grup humà, que som, vol que guanyi Oklahoma l'anell perquè un de nosaltres és el Thunder? Sí que vol. Però això ho hauries de preguntar. És a dir, la nostra voluntat quina és? Voleu? Voleu un back-to-back de Boston? Saps què vull jo? La independència, tio, però... Vull dir, no. Què has dit? Que sí, ho he dit, però això no sempre es dona. Però tu no ets independentista, crec. Has dit la independència de Catalunya? Sí. Sí. No. I que la gent volia la independència i que, malauradament o no, no sempre un rep el que vol. Rep una altra cosa. Però què té a veure, tio? No, simplement és un exemple del que... O sigui, de la voluntat d'una persona que no sempre es tradueix en una realitat palpable, en aquest sentit. I jo crec que la teva voluntat, que és el Thunder guanyin, espero i vaticino doncs, que no es tornarà en una realitat. Ja està. Era un símil, una analogia. Saps què podem fer? Un desig pels playoffs. Un desig. Que guanyin els Thunder, va. Vale? Tu, Roy, el tens, però Martí, tu i jo podríem tenir... Bueno, és que clar, no. Bueno, sí, però deixa'm pensar. Martí, un desig que no tingui a veure amb els nostres equips. Vale, va. Això estaria guapo. Però ràpid i tanquem, que hem passat ja... No, però això un s'ho ha de pensar bé. El meu seria... És difícil, El meu desig segurament seria un Finals MVP de Jason Tatum. No, bro. Ala! T'ho prometo que l'anava a dir. Que com tinc Jason Tatum. Però canviaré. O run històric. No. Run històrica de Jokic i que guanyin anell Jokic un altre cop. Una miqueta, I callen poquetes, Roc? Molaria. Com el 2023, que perd l'MVP però guanyen l'anell. De fet, canvio el meu desig. Tant de bo els Nuggets i Jokic guanyin l'anell. Vale, doncs canvio el meu desig. Jo també. Anirà per... Tant de bo... Els Warriors caiguin eliminats al play-in, tio. Tant de bo. Estaria molt content. Tant de bo. Veus com el teu també és personal, tio? Si és que en el fons m'estimes. El Big Three ahora és personal, no? La pel·lícula. El meu desig, ja que els Warriors crec que no guanyaran, és que una figura com Anthony Edwards es converteixi en la cara visible de la NBA i comenci per l'anell aquesta temporada. Joder. Bueno, hem arribat ja al final, no?, de l'episodi. Sí. Anem despedint ja la gent. Molta teca. Treu la Hem pantalla. de deixar de compartir. Sí. Si ens veuen a nosaltres. Hola, macos i maques. Sí, fes-ho. Fes-ho ara que pots. No tinc l'altre aquí. Família, moltes gràcies per veure un nou episodi del Big Three. Estem a playoffs ja. Hi haurà més contingut, hi haurà, com he dit, més opinions, més riures, més emocions i, sobretot, molt més Big Three. Per tant, com sempre, ja sabeu que podeu seguir-nos a les nostres xarxes socials. Ens podeu seguir per Twitter, per Instagram, per TikTok, per YouTube, per Spotify, per iVoox i, sobretot, si voleu, ens podeu seguir
pel carrer. Shea MVP, anell aquest any pels Oklahoma City Thunder. Let's go Grizzlies! Play in! Let's go Tatum Grizzlies! Finals MVP, xaval. Finals MVP.